Tarragona 100%. Ricard Lahot. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per parlar de política, perquè aquest dimarts, 15 de juny, farà just 2 anys de la proclamació de Pau Ricomà com a alcalde de Tarragona i de la formació del govern de coalició entre Esquerra Republicana i En Comú Podem. Així que avui hem convidat al programa la primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona i portaveu de l'espai polític dels comuns, Carla Aguilar Conill. Carla Aguilar, molt bon dia. Molt bon dia. I benvinguda al programa. Moltes gràcies. Recordava aquesta data del 15 de juny. Quin record té del dia de la investidura de l'alcalde Ricomà i de la seva entrada dels dos companys en Comú Podem al govern de la ciutat? Què recorda? Va ser un dia molt maco, que feia molta calor, com ara comentàvem, i que va ser un dia doncs, de conèixer l'Ajuntament per dins, de conèixer tot el que eren aquest tipus d'actes, no?, a l'Ajuntament, això és potser el que més em va impactar, i un dia en el que vam celebrar un gran èxit per En Comú Podem, que va ser entrar al govern de Tarragona i poder fer moltes coses per canviar les coses a la nostra ciutat. Mm-hmm. Estàvem molt contentes. I 2 anys després, estan contentes? Quin balanç en fan? Seguim contentes perquè el nostre balanç és molt positiu. Ara precisament venim de fer diverses assemblees en les que hem passat comptes d'aquests 2 anys, hem fet balanç i veiem com tenim més prop d'un 70% del programa que ja el tenim fet o que està en marxa, que està en vies de ser fet. I per tant doncs és un balanç molt positiu. El fet d'estar en govern ens ha donat la possibilitat de poder accelerar, de poder complir molts dels nostres compromisos. Per tant, per aquesta banda estem molt contentes. I jo destacaria també que crec que com en Comú Podem hem posat sobre la taula temes que a Tarragona no es tractaven massa i que s'han posat a l'agenda política totalment. I com això puc parlar de feminismes, de la part LGTBI dels feminismes, que això era una cosa que encara estava per obrir aquí a Tarragona a nivell d'Ajuntament, o la part de benestar animal o el concepte de ciutat cuidadora. Són conceptes que crec que hem marcat bé i que ara Tarragona vol ser líder en aquestes qüestions, i són qüestions que són imprescindibles. Són aquelles que dius, d'aquí 5 anys no es revertiran, és que ja no s'entendrà que abans no hi fossin. Uh-huh. I aquest ha sigut el canvi. Parla de nous conceptes impulsats des del seu espai polític. Vostès també, quan van arribar al govern, amb els seus socis d'Esquerra Republicana, van parlar molt que era el govern del canvi després de l'etapa de l'alcalde Ballesteros. On es veu el canvi 2 anys després, segons vostè? Doncs jo crec que es veu molt en la forma de fer política, no? Diferent, en què hem canviat i hem modernitzat. Jo penso que aquesta és la clau també. O sigui, no és només una qüestió de quines coses concretes, sinó de com les fas, no? De tenir molt en compte la micropolítica, no? Qüestions importants del dia a dia, qüestions que són més petites, no són grans obres faraòniques, no? Però que canvien la vida de la gent, i qüestions d'estar a prop i d'escoltar i de seguir endavant. També hem tingut una legislatura, un principi de legislatura, la veritat que bastant excepcional, amb Covid, vam començar amb Icoxe, amb el Glòria, hem tingut un munt de situacions molt excepcionals i molt difícils, i bueno, hem fet tot el possible per estar molt a prop de la gent i crec que ho hem estat. En Comú Podem, recordem, és el soci petit del govern de coalició. El govern de coalició el formen Esquerra Republicana i En Comú Podem, són 9 regidors, n'hi ha 2 d'En Comú Podem. Té por o tenen por de quedar tapats pel soci majoritari dins del govern? No, jo crec que cadascú fa el seu paper i que cadascú té la seva grandària diferent de grup municipal, però que nosaltres tenim una bona visibilitat i que el que estem fent està canviant la ciutat. O sigui, abans parlava d'alguns temes, però també puc parlar d'habitatge, o sigui, el tomb que estem donant amb habitatge a la ciutat marcarà un abans i un després. O sigui, no hi havia habitatges de lloguer social i ara n'hi ha molts, no? Totes aquestes qüestions les hem aportat nosaltres i estem molt contentes i satisfetes amb aquesta acció de govern. Crec que estem fent-ho bé, que ho hem de fer encara millor i que ens queden 2 anys també per demostrar doncs, quins canvis es poden fer aquí a la ciutat. Mm-hmm. Fa mesos que s'està parlant d'una possible ampliació de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, i de fet fa un mes d'un acord entre Esquerra Republicana i la CUP perquè les 2 regidores cupaires puguin entrar al govern, però vostès encara no han aprovat aquest acord. Per què?
Bé, nosaltres partim d'una assemblea en la que es va valorar aquests últims moviments i en la que es va decidir doncs, que tiraríem endavant una negociació per poder analitzar aquesta entrada d'una altra formació d'esquerres, doncs, com és la CUP en aquest cas. No? Aquí, doncs, ara mateix, la negociació està viva, no és una qüestió d'aprovar o no aprovar un document ja fet, sinó que és una qüestió de si arribem a un acord, hem d'arribar a un acord entre tres agents, tres formacions polítiques, i per tant que cadascuna de nosaltres doncs, estigui satisfeta i estigui d'acord amb aquell acord que portem. I des del seu punt de vista, des de la seva perspectiva política, què falta per arribar a aquest acord? Jo crec que falta una mica més de negociació, una mica més de converses, però que estem a prop i que crec que tot depèn sempre de la capacitat de flexibilitat dels diferents agents i de la voluntat i ganes d'arribar a aquest acord. Però vostès han parlat amb les regidores de la CUP? Nosaltres estem en converses sobretot amb la part d'esquerra, però hem de parlar amb els dos agents, això ho tenim claríssim. O sigui, nosaltres, així com hem de reconèixer cadascun dels agents, doncs també hem de ser reconeguts com a tal. I no ho han estat fins ara, doncs, entenc. No se senten reconeguts com a part negociadora? Sí, només dic que és una cosa imprescindible per un bon acord, i un acord durader, estable i que parteixi fort. Però vostès volen realment la CUP al govern? Volen ampliar el govern o prefereixen seguir com estan fins ara? Estem en un moment molt excepcional en què hi ha una gran crisi social i econòmica a la qual hem de fer front i hem de fer-ho amb instruments d'esquerres i hem de fer-ho de manera clara i bueno, pensem que és una ampliació que pot ser positiva per la ciutat. Falten mans al govern, en fi, gairebé tothom ho reconeix, però vostès ja en l'assemblea de fa unes setmanes van vetar l'entrada, no van aprovar l'entrada possible de Junts per Tarragona al govern de la ciutat. Per quina raó? El que vam fer va ser dir la situació que tenim fins ara en relació a Junts doncs és correcta i creiem que una possible ampliació doncs hauria de passar per l'esquerra pel moment tan delicat que estem vivint ara. És una decisió que s'ha pres després de debats i de bastant de treball intern i per tant que surt ferma i ens situa en un moment en el que bueno, tenim aquesta possibilitat d'ampliar. Creiem que fins ara hem arribat a tot arreu amb els consellers que som. Sempre està bé tenir més mans o ser més equip, evidentment, però tampoc és una situació en la que diguis cal, és imprescindible no? Aquesta ampliació. Llavors, el que fem és buscar quina pot ser la millor solució per Tarragona i considerem que ara mateix la millor solució és apostar per un govern d'esquerres, netament d'esquerres, i molt clarament cap a aquesta banda. I ja està, és una decisió. Però amb Junts vostès consideren que hi ha una distància ideològica no? insalvable, entenc, perquè no vulguin que entri al govern, tot i que Junts per Tarragona ha votat dues vegades els pressupostos municipals del seu govern. Valorem molt positivament la seva actitud. Creiem que ha sigut una actitud molt responsable envers la ciutat i que d'aquesta manera doncs, ha donat una estabilitat tant al govern com a la ciutat, sobretot. Però alhora doncs, pensem que cadascú doncs, pot aportar des d'un lloc i en la nostra perspectiva i des de la nostra posició doncs, creiem que dins del govern estaria bé que bueno, hauria de ser només formacions netament d'esquerres. Els partits de l'oposició, i per exemple ara fa una setmana l'exalcalde Josep Félix Ballesteros ho deia en aquest programa, consideren un xou lamentable el que estan fent vostès, Esquerra Republicana i les altres forces polítiques implicades en aquesta possible ampliació del govern de la ciutat que ja, en fi, s'arrossega des de fa setmanes. Què els ha de dir? La majoria de les coses que fem no els hi semblen bé, no? Llavors, bueno, és una crítica, al final des de la seva posició doncs, han de fer això. Jo crec que estem sent responsables, que hem de tenir un bon acord i no un acord ràpid i que és massa important com per córrer en moments així. Llavors crec que quan tot això passi ningú recordarà quant de temps vam estar parlant o no parlant, sinó que el que importarà serà què ens sortirà d'aquí. I això és en el que estem fixats i en el que volem construir de forma ferma. Amb l'entrada d'un nou soci a l'equip de govern, en fi, les forces polítiques que ja formen aquest govern actualment, que són Esquerra i vostès, en Comú Podem, hauran de cedir algun tipus de competències per precisament intentar arribar millor a tothom amb més mans. Quines competències, per exemple, estan disposades a cedir vostès?
tot això, el seu lloc on parlar-ho és dins de la negociació, és una negociació que encara està viva, per tant no vull ni condicionar ni interpel·lar a nivell des d'aquí, no? A les altres forces, però crec que totes hem de fer un exercici de flexibilitat i que per part nostra ho estem fent i per tant doncs, estem posant tota la nostra voluntat perquè tot això surti. Es marquen un termini per tancar aquestes negociacions? No, com he dit, no treballem amb un contrarrellotge ni treballem a un calendari invers, sinó que treballem per construir i per buscar el millor acord. Ara que som a l'equador del mandat i més enllà d'aquestes converses sobre les que li preguntava ara, aquestes converses per ampliar el govern, ara que som a meitat del mandat, deia fa un moment que el 70% del programa de les seves propostes polítiques presentades a les eleccions del 2019 ja s'han executat o estan en marxa, no? O sigui, estan del 30% que resta, i mirant aquesta segona part del mandat, què considera que hauria de ser, què veuen que ha de ser prioritari per a vostès? Doncs per nosaltres encara falta reforçar doncs, algunes conselleries, com és la de benestar animal. Queda molt per fer habitatge, tot i que creiem que hem fet molt, però encara ens queda bastant. Tot el tema energètic és una qüestió que també hi volem treballar, en les energies renovables, però també en tot allò que busqui prendre la iniciativa en quant a energia pública i poder construir des d'aquí. I seguir amb aquelles coses que hem iniciat, no? com són totes aquestes polítiques a nivell social que considerem molt importants, han sigut punta de llança, hem sigut referent en qüestions com l'atenció a les persones sense llar, hem sigut els primers de Catalunya, els segons d'Espanya, en tenir un dispositiu per persones sense llar en el pitjor moment, en el moment del Covid, en què tothom estava a casa, i totes aquestes coses són per les que hem de continuar, per les que hem d'apostar fort. Parlem doncs de les seves competències, són moltes les que té la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, però hi ha un tema d'actualitat. La setmana passada, arran d'una agressió que malauradament va provocar ferides greus a un noi jove, a la part alta, al costat de l'Ajuntament, per cert, una agressió que ha portat a parlar molt dels extutelats, dels joves que han estat sota la tutela de la Generalitat i que després, a partir d'una edat determinada, doncs 18 anys, deixen d'estar-ho. Vostè, en una roda de premsa, l'endemà va fer unes peticions molt concretes a les altres administracions. Què esperen? Què reclamen de l'Estat i de la Generalitat? Doncs per part de l'Estat necessitem que hi hagi una regulació més clara que faciliti que aquestes persones puguin accedir a tenir un permís de treball. O sigui, el que no pots fer és tenir persones sense expectatives vitals, cap ni una. O sigui, no tenen opció a poder estar regulars o a poder accedir a un treball, a un habitatge. Això fa que aquestes persones no tinguin res a perdre. I això no pot ser. No podem permetre'ns com a societat tenir persones que les anul·lem d'aquesta manera i que generem conflicte a partir d'elles. Són car de canó si no tenen aquesta condició. I després, per part de la Generalitat, el que demanem és que els programes d'atenció i de tutelatge no acabin en sec i que tinguin un seguiment i que assegurin que cada persona doncs, pugui arribar a ser autònoma. Ara, el que estem veient ara mateix és el resultat de les polítiques que hem tingut fins ara per part de la Generalitat i per part de l'Estat en la part d'estrangeria, i que el que han fet ha sigut deixar al carrer a generacions senceres de persones, nois, especialment nois, que han vingut sent molt joves i que es troben als nostres carrers. Això no ens ho podem permetre. I a més és de justícia, és que és una qüestió de justícia. O sigui, és un tema que se'n parla molt, però potser moltes vegades no se'n parla de la manera adequada. Hem de parlar de la seguretat perquè el conflicte i la manera com s'ha gestionat fins ara genera un problema de seguretat, però hem de parlar també de la base i del seu fons. No podem quedar-nos amb la punta de l'iceberg, perquè així no arreglarem res. El que farem és que cada vegada augmenti el nombre de persones que estan en aquesta situació, i això és el que hem d'evitar. I amb aquestes polítiques, que millorin aquestes polítiques per les següents generacions, que ens donin solucions per les persones que atenem ara, perquè les estem atenent sense cap solució real, i d'aquesta manera doncs, no podem seguir fent front des del municipi a aquesta situació. Fa peticions a l'Estat i a la Generalitat i l'Ajuntament de Tarragona. Què ha fet fins ara i què pot fer a partir d'ara, si és que pot incrementar d'alguna manera la gestió en aquest àmbit? Nosaltres el 2019, ja només a l'entrar,
quan no era un tema que estava tan com ara als mitjans, ni se'n parlava tant, ni a Tarragona hi havia hagut tant de problema ni molt menys, ja vam iniciar una línia d'atenció des de serveis socials cap a aquesta part de la població. Ho vam fer per convenciment, ho vam fer per prevenció i ho vam fer perquè sabíem que era una qüestió que havíem d'abordar, també des de l'Ajuntament, però que s'ha d'abordar des d'altres administracions que són les que tenen la competència. A través d'això vam formar un equip només per això, especialitzat, això no s'ha fet a massa ajuntaments, inclús a dia d'avui encara, i el que ha portat 2 anys treballant amb ells ha sigut que tenim un diagnòstic, coneixem bé les persones que estan en aquesta situació i coneixem també els moviments i els fluxos que es produeixen. A partir d'aquí, el que hem fet és posar un pis a disposició, un pis per persones extutelades, que el que fem és donar un trampolín, no? Una manera de poder accedir a habitatge primer i després a través de la inserció sociolaboral. I també hem col·laborat amb el projecte 360 que ha iniciat la Generalitat i en el que es dona cobertura a 30 d'aquests joves aquí a la nostra ciutat. Però ara què hem de fer? Ara considerem que el que hem de fer és apretar molt a la part de coordinació entre les administracions públiques. Perquè si nosaltres seguirem fent polítiques en aquesta direcció, seguirem atenent a totes aquestes persones, però necessitem que els recursos es posin en xarxa i que siguin més eficients, que entre tots estiguem més coordinats i que hi hagi una participació activa. Sobretot en aquest cas per part de la Generalitat, doncs creiem que el Departament de Salut s'hi ha d'implicar molt i el Departament de Treball, el Departament d'afers socials també, clar, però hem de tenir un treball molt transversal. Li fa por, tem, de que aquesta situació derivi bàsicament en només un problema de seguretat per una part important de la ciutadania i que només ho vegin això com un problema de seguretat? Sí, perquè aquest discurs el que fa és que fa més difícil trobar solucions. O sigui, el que fa és que hi hagi una visió d'aquesta població d'una manera que no és real, perquè hi ha una part d'aquests joves que es troben en aquestes situacions que veiem als diaris, però hi ha molta part d'aquests joves que no estan en aquestes situacions i que estan treballant i s'estan guanyant a pols cada avanç que tenen i que no els hi estem posant gens fàcil, ho tenen tot en contra. Per tant, hem d'abordar la situació des del que és una situació en la que hi ha diferents joves, hi ha una població molt heterogènia i hi ha diferents maneres de poder tirar endavant. Si ho enfoquem només des de la seguretat, només com un problema de seguretat pública i en la que hem, no, una mica ens contraposa amb ells, així no arreglarem res. El que hem de fer és que s'impliquin en la nostra societat, que tinguin una oportunitat i que ajudin a contribuir-la. Estem en una societat que està envellida, l'arribada de la població jove que tingui ganes de treballar no ha de ser mal vista. El que sí, ha de tenir un canal i ha de poder fer el seu camí. Parlem dels impactes de la pandèmia 15 mesos després de la Covid-19, de l'aparició del coronavirus a les nostres vides. Vostè, que és la responsable política de l'Institut Municipal de Serveis Socials, quin balanç en fan? Són 15 mesos especialment complicats i durs. Quin balanç en fa? Quina és la situació actual? Ha baixat la pressió d'alguna manera en els serveis socials municipals? La pressió segueix alta, ja és el que esperàvem també. Quan arriba una situació així, primer tens el primer impacte. En aquest cas, el primer impacte ha sigut una situació de crisi sanitària. És un model de crisi que no havíem gestionat mai en un passat recent. Per tant, és una situació nova, però també tenim noves eines per fer-hi front. Llavors, el primer impacte és la crisi sanitària, després ve la crisi social i econòmica, que venen alhora, no? Ara estem potser en el moment en què la crisi sanitària comença a baixar i comencem a veure molt clarament la crisi econòmica i social. Aquí el que hem apostat és per solucions que agilitzin, solucions que facilitin l'arribada dels recursos i busquem això, que la part burocràtica no impedeixi que tothom pugui arribar a aquelles ajudes que necessiti, perquè el que hem trobat, a diferència d'altres crisis, són situacions molt ràpides de necessitat. I hem vist com en els primers mesos anava aguantant les xarxes, no? Però a poc a poc això ha anat arrelant més i ha anat arribant a altres capes de població. Tenim gent que ja no necessitava serveis socials, havien estat amb nosaltres i ara ja no, i han tornat a necessitar aquests serveis, però també persones que mai havien vingut a serveis socials i que per tant se'ls ha de cuidar molt també perquè no tenen a vegades eines o no coneixen bé quins són els circuits o quins són els recursos que podem oferir. Les previsions ens porten a parlar d'una cronificació de moltes situacions?
És una crisi diferent, per tant no sabem exactament com pot ser el futur. Hi ha algunes de les previsions que diuen que hi pot haver un rebot econòmic relativament ràpid comparat amb altres crisis perquè hi ha una part de la població que sí que manté un poder adquisitiu i té ganes, no?, de consumir i de gastar. Això aquests mesos crec que seran els claus per veure cap a on apunta, no?, cap a on apunta sobretot la velocitat i la manera com desescalarem econòmicament. Ara mateix aquí a Tarragona doncs, tenim 1.632 targetes Monedi actives, per exemple, i seguim amb un perfil dels ajuts d'urgència similar a l'any anterior, en el que els ajuts per l'alimentació són els més importants, els que s'emporten més 57%, més de la meitat dels ajuts, i seguim visibilitzant doncs, aquestes necessitats molt ràpides, no? Creuen, hi ha hagut un important creixement del pressupost aquest any. Creuen que en propers anys caldrà seguir augmentant els pressupostos de serveis socials? És que serveis socials ha de créixer perquè el que aborda cada vegada és més. O sigui, cada vegada més estem entrant en qüestions que són immaterials, per tant necessitem equips nous d'abordatge, qüestions psicològiques, per exemple, qüestions d'atenció a la pobresa energètica, que és més una qüestió informativa que de recursos, perquè els recursos ja els tenim. Doncs la soledat no desitjada de les persones grans són qüestions que no s'havien abordat des de serveis socials i ara sí. I no només s'aborden, sinó que són ja qüestions que demanda la societat, o sigui, no pots no fer-ho, no? Per tant, serveis socials està condemnat a créixer per poder seguir atenent a tot. Alhora, a nivell d'ajudes, a nivell econòmic, de quan creixin les ajudes, doncs una mica és la mateixa línia. Ara mateix ha d'estar fort, serveis socials, no només serveis socials, sinó tot el tercer sector que també està en primera línia i als quals agraeixo la seva implicació perquè sempre és impressionant i amb els que hem de seguir tenint una coordinació molt estreta per poder arribar a tothom. Ara que parlava fa un moment de la gent gran, m'ha vingut al cap les llars de jubilats, crec que encara estan tancades, no? Les llars municipals, tenen prevista la reobertura, ara que sembla que la campanya de la vacunació, per exemple, està ajudant molt a baixar els efectes de la pandèmia? Sí, estem en contacte amb elles, de fet aquestes setmanes estem parlant molt amb elles i el que els estem plantejant són les noves mesures. Clar, l'apertura no és tornar a la situació abans del Covid, és integrar moltes qüestions i anar molt de compte, perquè tant elles com nosaltres doncs, tenim el principi de la cautela molt, molt, molt clar, no? Però tot i així ja estem treballant per l'apertura i ho estem fent en coordinació amb elles perquè són qui estan allí. Però quan seria? Encara no ho tenen clar? Dependrà de cadascuna i nosaltres estarem apoyant-les. Hi ha una part logística, hi ha una part una mica d'organització de l'entrada, de l'aforament, de tenir en compte l'espai, que nosaltres els hi podem donar les eines, però que hi ha una part que ha de fer la mateixa associació, llavors, com en totes les associacions, no?, amb les que estàvem treballant. I bueno, les acompanyarem amb la velocitat que elles vulguin. No volem ser tampoc... imposar una data, no? Sí. Deia Carla Aguilar Conill en la primera part de l'entrevista que des d'en Comú Podem han posat damunt de la taula en aquests dos anys de govern a la ciutat alguns temes, alguns conceptes. Ha esmentat el tema de la Conselleria de Feminismes i LGTBI. Van anunciar en el seu moment un punt d'informació a peu de carrer, al quiosc de la Rambla, més, crec que té aquest nom. Això està a punt, serà aviat, i en què consistirà? Quins objectius i quina finalitat té? Doncs és apropar més l'Ajuntament al carrer i sobretot la part de l'Ajuntament que treballa feminismes i que treballa centres cívics, que treballa joventut, tota aquesta part de l'àrea de ciutadania que moltes vegades doncs, ens falta aquesta arribar a la gent a peu de carrer, treballar més enllà de lo que és l'Ajuntament, no?, l'espai formal, i apropar-nos sobretot a la població més jove de formes més informals, de formes més properes, més a peu de carrer. I aquest quiosc doncs, serà la funció que farà. Albergarà diferents serveis que tenim a l'àrea de ciutadania, hem d'acabar de veure com i de quina manera ho organitzem, i també està previst que hi hagi una sessió per les entitats d'aquest espai, que creiem que podrà ser una cosa positiva. Estem veient, per exemple, a Sant Jordi o a la Fira de Nadal, doncs, que sempre cedeix una part de l'espai per les entitats, és molt ben acollida i molt ben aprofitada, i sé, perquè ja conec des d'abans, no?, que és una cosa molt ben rebuda i esperada durant
durant tot l'any per poder-ho fer per part de les entitats, llavors volem ampliar aquest tipus d'espais i pot ser una bona oportunitat, és un espai municipal que bueno, anem a fer-lo servir d'una altra manera. On s'ubicarà concretament? A la Rambla Nova de Tarragona. Però on? A davant de la Seguretat Social. Uh-huh. I quan? Si tenim data per això? Quan s'obrirà? Jo no m'atreveixo a dir-li, però el més aviat possible. Jo crec que aquest estiu potser ja el podem tenir en funcionament i si no a principis del curs que ve. I un altre servei del que van parlar en el seu moment, no fa gaire, és el que s'anomena Servei d'Atenció a Homes. Sí. En què consisteix? És un servei que farà totes aquelles parts d'intervenció que hem de fer també sobre els homes. El nostre plantejament des de principi de mandat va ser hem de portar el feminisme més enllà de tot allò que són missatges per les dones. O sigui, hem de tenir missatges per tota la ciutadania perquè és una qüestió de totes i de tots i a més perquè la responsabilitat de que no passin segons quines coses en molts casos no és de les dones, sinó que és en aquest cas dels homes o de qui exerceix una violència masclista en general perquè cap a la població LGTBI també trobem diferents executors, no? Llavors, aquest servei el que pretén és apropar-se a aquesta població masculina i poder complementar aquella atenció que ja fem a les dones. En molts casos hi ha problemes, per exemple, de parella, en què necessitem una intervenció amb ambdós i que aquesta intervenció ha de tenir una perspectiva de gènere i feminista clara. I doncs aquesta part la farem per aquí. També polítiques i qüestions de prevenció, de sensibilització i de promoció d'aquells grups d'homes, doncs, que també tenen ganes d'implicar-se en tot això. Volem donar-los una porta d'entrada i que puguin també treballar i participar en aquesta ciutat feminista. Li torno a preguntar per calendari. Quan podria estar en funcionament aquest nou servei? Doncs aquest, jo crec que a principis del curs que ve ja podrem començar a tenir-lo, però li dic molt, molt a ojo de buen cubero. Perquè... Aquesta seria una novetat, una cosa més que pot fer l'Ajuntament en aquest context de violència masclista, d'aquesta temàtica que a més portem unes setmanes especialment dures i complicades, o li pregunto d'una altra manera, què més pot fer l'Ajuntament de Tarragona en el seu àmbit de competència i en el seu àmbit municipal per intentar pal·liar aquesta xacra? Doncs a nosaltres ens toca la prevenció, la sensibilització, la intervenció també, sempre en col·laboració amb altres administracions. I crec que aquesta part és molt important, perquè el que fem és que no creixi el problema, que no es reprodueixi i que no permetem que aquest existeixi. Per exemple, el protocol d'oci nocturn, d'eliminació de violències masclistes en l'oci nocturn, és fonamental perquè és un espai on tradicionalment es donen més aquest tipus de violències o de situacions i amb més impunitat, no? Perquè sembla que la nit doncs, tot s'hi val i no s'hi val tot. I han de ser espais de respecte també. I per tant, aquest protocol l'hem creat i l'hem treballat durant la Covid. Quan puguem posar-lo en marxa en tot el seu esplendor, jo crec que suposarà una eina molt útil per poder lluitar contra aquestes situacions. Hem de tenir en compte que la violència masclista no només es produeix a la parella, no només es produeix en determinades situacions més estructurals, sinó que es produeix diàriament i de manera molt invisible moltes vegades. Començant pels micromasclismes, els xistes machistes i seguint amb mirades, amb comentaris, i vas pujant, no? Llavors hem d'abordar tota aquesta piràmide de la violència masclista i ho hem de fer sobretot en prevenció i després també amb intervenció. La intervenció el que estem treballant és que hi hagi més coordinació entre els diferents serveis que tenim a l'Ajuntament, que aquesta coordinació es traslladi també a la part de les altres administracions i hem treballat molt amb formacions, accions formatives cap a dins de l'Ajuntament perquè hi hagi una visió transversal del feminisme. I ara estem també treballant en la part diagnòstica i d'elaboració del pla de feminismes de la ciutat de Tarragona. Aquest pla ha de ser un pla d'intervenció en el que hi hagi accions per totes les conselleries i que podem tirar endavant accions que des de la mateixa conselleria doncs, no arribem, no? Sinó que han d'estar repartides a tot arreu. Estem parlant de l'urbanisme feminista, del qual vam parlar molt a la campanya electoral, ha de ser una realitat. Estem parlant doncs, de mesures educatives, etc. Hem d'estar a tot arreu amb aquesta mirada. Acabo, ens queda molt poc temps de manera breu, però per un altre concepte que vostè també deia que han implantat o que han volgut implantar en aquests dos anys, el tema del benestar animal, potser li pregunta molta gent, la platja per gossos, el tram de platja per gossos, el Miracle, estarà a punt ja, de seguida? Sí, li queda molt poc i aquest estiu podrem banyar-nos amb els nostres gossos a una platja de Tarragona, que serà una qüestió que estic segura que serà molt celebrada per moltes persones de la nostra ciutat, que fins i tot ens servirà per ser un pol atractiu cap a persones de fora i que fa molt de temps que es demana. Ens deien, arriba una mica tard perquè fa un any i mig
que esteu, no? I jo diria, ostres, arriba legislatura tard, perquè és que és una demanda que fa molts anys que es fa i que fa molt de temps que la gent està amb aquesta il·lusió. Uh-huh. Jo crec que tindrà molt bona rebuda i espero que funcioni bé i ja igualment anirem buscant com millorar-la. En el tram de la platja del Miracle, més proper, si no m'equivoco, a les roques de la punta del Miracle, no? Per entendre'ns? Sí. Sí, el més a prop del Fortí de la Reina, del Fortí de Sant Jordi. Doncs amb aquesta notícia o aquest anunci estiuenc acabem aquesta conversa, aquest repàs a l'actualitat política i de diferents competències de la primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, Carla Aguilar Conill, que avui ens ha acompanyat a poques hores del segon aniversari del nou govern, de la investidura de Pau Ri com a alcalde i de la formació del nou govern precisament entre Esquerra Republicana i En Comú Podem. Carla Aguilar Conill, moltes gràcies per compartir aquesta estona i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia. Fins la propera. Carla Aguilar Conill, avui la protagonista, la convidada al Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.